Bona tarda, benvinguts a la sessió 5 de la subxarxa de coordinació digital, la darrera subxarxa del curs 23-24. Com sempre tenim les pàgines de referència aquí, ja teniu en enllà.cat/cc sessió 5 23-24 i en el xat tenim ja.cat/cc xat. Aquí podeu trobar els enllaços i és important que abans d'obrir un tema nou, en el xat sobretot, doncs que mireu si hi ha algun tema que està prèviament obert amb el mateix subjecte. I d'aquesta manera us recomanem que voteu aquest tema i seran els primers temes que contestarem en la ronda final de preguntes. Molt bé, donem pas a la cap de servei de Cultura Digital, Roser Cussó. Benvinguda, Roser. Hola, bona tarda. A veure, la meva intervenció només és per dir-vos que moltes gràcies per la vostra feina. Tot el que l'àrea de cultura digital està duent a terme, s'està esforçant, està dissenyant o està explicant, no seria possible sense vosaltres. Això ja és lògic, és evident. I jo crec que us ho diem moltes vegades, però mai seran poques les vegades que us agrairem la vostra feina. Per tant, moltes gràcies per tot el que feu i per estar allà al darrere. Moltes gràcies també per les vostres ganes de seguir participant en aquestes subxarxes i aportant, donant-nos les vostres opinions, també les vostres crítiques, que són molt i molt necessàries, juntament amb els vostres consells i recomanacions. I simplement dir-vos que això, que descanseu molt aquest estiu, que us ho mereixeu, ens ho mereixem tots, que gaudim molt de les vacances. Ara queden uns dies intensos, aquests finals de curs són d'aquells dies que sembla que siguin 4 mesos. Gràcies una altra vegada i ens veiem al curs vinent. Ja sabeu que qualsevol cosa en l'àrea de cultura digital està per donar-vos resposta, consell i suport en el que necessiteu. Bon estiu a tothom. Moltes gràcies, Roser. Molt bé, doncs continuem. Anem al primer punt. Nou document d'orientacions de la coordinació digital. La primera versió era del 2021 i els coordinadors en lluita ens van demanar una sèrie de canvis i vam aprofitar també per realitzar algunes actualitzacions. Aquest document, el document original del 2021, va ser un document que es va fer amb un grup de treball molt ampli i crec que s'ajustava bastant a la realitat dels centres i sobretot estava molt dissenyat amb molt bona intenció per facilitar tota aquesta conversa que ha de tenir els coordinadors digitals amb els equips directius, amb els docents, amb els claustres, sobre quines són les seves tasques i perquè s'hi visualitzés la quantitat de feina que tenen. Llavors, com us deia, a proposta de coordinadors en lluita s'ha revisat aquest document, hem tret algunes tasques i s'han afegit algunes altres tasques. M'interessa que es vegin els dos punts de vista que hi havia i és més que res perquè us trobareu que algunes tasques han desaparegut i potser algú diu, bueno, però és que abans hi havia una tasca que jo sé segur que em tocarà fer i com que ara ja no està en el document, doncs sembla que no podré exigir-li a l'equip directiu que em compensi en hores per aquestes tasques que he de fer. Clar, des de Coordinadors en Lluita jo crec que amb un criteri també deien, si tasques que no hem de fer, que clarament no entren dintre de l'àmbit del coordinador digital, continuem posant-les en el document, estem perpetuant aquest bucle de viciós de dir, mentre apareguin aquí les tasques, continuaran caient-nos als coordinadors digitals. Llavors, algunes de les tasques s'han tret. La part de la calculadora continua tenint un apartat que diu altres tasques, de manera que si a vosaltres us toca fer alguna tasca que no està en el document, podeu afegir allà el nombre d'hores
relacionades amb altres tasques que l'equip directiu en un moment donat us pugui encarregar i que no siguin estrictament les tasques que apareixen en el document. Val? Molt bé. En aquest document també s'ha donat més pes a la pedagogia, que també va ser una petició dels coordinadors en lluita i ja veureu que en el primer apartat ja es fan una sèrie de mencions d'algunes tasques. Nosaltres en el primer document ho havíem derivat tot a l'altre document d'estratègia digital de centre, però bueno, ha estat bé posar-li una mica més de referència i durant tot el document també hi ha més referències. El document ja està disponible, però no hem arribat a temps per fer la correcció ortogràfica i poder-lo publicar. Val? Però bueno, us ho compartim amb una marca d'aigua que diu pendent de correcció ortogràfica, però el que és el contingut ja està validat tant per Coordinadors en Lluita com per Cultura Digital i podeu utilitzar-lo per si esteu ara parlant ja amb els equips directius, esteu parlant ja amb la Comissió Digital, etc. Podeu utilitzar-lo com un document de treball perquè es publicarà la setmana vinent o la següent. Val? Molt bé. Relacionat, com es deia, amb aquest document tenim la calculadora d'hores que podem arribar o bé via equip directiu dintre de digital. Sempre estem parlant del Nodes digital. Podeu arribar via equip directiu o via coordinació digital i trobareu uns apartats on es veu això, assignació d'hores de la coordinació digital, que us donarà accés a la calculadora que molts de vosaltres ja coneixeu. Fem un breu repàs de com funciona. Primer has de definir tot el que és el maquinari que hi ha en el teu centre, que és un dels paràmetres objectius que s'utilitza per saber la càrrega de supervisió d'equips que pots tenir i a partir d'aquí, doncs, aquesta càrrega d'aquest volum d'equips va variar una mica els minuts, les hores que s'assignaran. Després heu d'anar a la pestanya de tasques i en aquesta pestanya de tasques heu de triar quines són les tasques que es faran en el vostre centre. Si les feu vosaltres com a coordinadors digitals, doncs no heu de tocar res. Si aquesta feina es distribueix en alguna figura adjunta de coordinació, que molts centres la tenen, en un personal tècnic extern o bé en algun membre de la comissió digital, doncs podeu moure temps, distribuir temps entre aquestes columnes. Val? Al final us sortirà una taula resum amb el nombre d'hores. En aquest cas, aquest coordinador digital, doncs la proposta és un centre segurament bastant gran. Li surten 8 hores setmanals i els ajudants, doncs aquí tenim una hora a la setmana. Bueno, és una estimació, d'acord? I aquí, en la part de paràmetres objectius, simplement recordar que hem intentat fer-lo el més objectiva possible i tenim nombre d'equips, nombre de grups, d'alumnes, la xarxa està transformada o no i també si l'experiència del coordinador o coordinadora. Vale? Molt bé. Doncs passem al següent punt, l'horari del preventiu. És una de les coses que hem anat buscant, perseguint una mica durant aquest curs per aconseguir que hi hagi una més gran sincronització entre el coordinador digital i el preventiu, que era una de les vostres reivindicacions i que, amb segons quins canvis feia que no us poguéssiu veure amb el preventiu per organitzar les tasques. Val? El que hem fet és parlar amb el proveïdor i que el proveïdor faci un calendari anual pel curs vinent de tot el preventiu. De manera que vosaltres ara, l'1 de juliol, podreu tenir aquest horari i adaptar el vostre horari o demanar a l'equip directiu que adapti el vostre horari a l'horari del preventiu. Si no, totalment, doncs una part. No? Si el preventiu ve dilluns 2 hores i dijous 2 hores, doncs potser amb una hora d'un dia o 2 hores d'un dia teniu prou per a aquests punts de sincronització. Val? Això ha sigut possible perquè mantenim les mateixes assignacions que aquest curs. O sigui, tindreu les mateixes hores de preventiu que el curs passat, que aquest curs, perdó, que ja sabeu que ha hagut un increment molt important per sobre del 50% i que ja alguns coordinadors ens han dit que s'ha notat bastant i que han millorat les condicions, d'acord?
Us informarem d'on trobar aquests horaris. Vale? Us enviarem un correu perquè encara estem veient on ubicar aquests horaris perquè tingueu fàcil accés. I el que deia, heu de, parleu amb l'equip directiu a veure si en el moment de fer l'horari aquestes restriccions que us guardin a l'slot o algun dels slots en el que el preventiu ve. Vale? Així doncs, és molt més pràctic, molt més eficient. Molt bé. Doncs, passem a un altre punt, que és el novetat sobre el Nodes 2 i com anem en el procés. Abans de presentar-vos el tema gràfic i algunes captures perquè veieu una mica com serà, doncs us volíem comentar que ja hem activat l'editor Gutenberg en els nodes des d'ahir o abans d'ahir. Veureu en el tauler de nodes, veureu una caixa com aquesta, que diu edició per blocs. Si li doneu el botó activa, això activarà automàticament l'editor Gutenberg, que és un editor molt potent. Ara veureu en un petit vídeo que hem preparat, veureu una mica el que es pot fer. I amb aquest editor doncs, veureu que es multipliquen les possibilitats per maquetar la informació. Vale? L'editor per blocs Gutenberg, combinat amb una extensió anomenada GetWith, permet distribuir la informació de les nostres pàgines i articles d'una manera molt flexible i atractiva. Alguns dels blocs més útils són el bloc de columnes, que ens permet organitzar la informació horitzontalment, creant blocs d'informació que es visualitzen molt bé en tot tipus de dispositius. El bloc acordió, ideal per posar una gran quantitat d'informació en una mateixa pàgina, també integrat amb l'editor. Només cal inserir-ho i començar a editar. El bloc de pestanyes. L'edició és més senzilla que amb l'antic objecte de pestanyes. Inserim les pestanyes a l'article i editem directament. El bloc carrusel d'imatges, equivalent a l'antic sistema de carrusels però integrat amb l'editor i més senzill de fer servir. El bloc carrusel de notícies. Permet mostrar les notícies com si fossin diapositives. Bloc de botons. Per crear un botó o un grup de botons personalitzats. Bloc de mapes amb punts d'informació. Permet inserir informacions i enllaços en un mapa o fotografia. A més, podem inserir línies de temps, comptadors i molts altres tipus de blocs més. Molt bé, doncs ja heu vist que us hem ensenyat, doncs, no sé, 10 tipus de blocs, però hi ha 50. Vull dir que aquí teniu molta estona per explorar i per provar. És realment potent i jo crec que es pot gaudir molt i que permet que les webs siguin molt atractives. Val? Farem un curs de formació a l'octubre, però mentrestant, per als més curiosos, per als usuaris més avançats, hem publicat un primer vídeo, aquest primer vídeo, i publicarem la setmana vinent 3 vídeos més on s'explica bàsicament el funcionament més funcional, més bàsic, perquè pugueu fer ja proves i començar a jugar, d'acord? Molt bé, doncs anem a la part de la web, del tema gràfic del Nodes. El tema gràfic que es va fer ja més de 6 anys, en el 2014, va tenir bastant acceptació, bastant èxit, va agradar. Tenia molta personalitat i va permetre que aquest disseny fes reconeixible les webs de centre. Entraré en Nodes i ràpidament veies que era una web d'una escola. D'acord? Doncs aquí podem veure els dissenys clàssics on teníem una sèrie de paletes de colors que al centre podia seleccionar, la blava, la verda i moltes més paletes. I aquest disseny, hem anat rebent suggeriments durant aquests anys i hem intentat fer en un nou tema gràfic diversos canvis. I quins eren aquests suggeriments, els més habituals? Primer de tot, un menú horitzontal. Aquest ens van passar de frenada amb el dissenyador en el primer Nodes i pensaven que aquest menú, el menú hamburguesa,
doncs popularitzaria molt més ràpid en el món web. En aquell moment, amb els mòbils, tablets i tal, pensaven que això no seria necessari, un menú horitzontal, i incorporarem un menú horitzontal. Un altre suggeriment va ser el tema del logotip, d'intentar integrar el logotip en la part superior. Perquè, clar, el logotip del centre és una cosa molt important i quedava una mica en segon pla. No? Després, la part de les adreces, doncs també, tenir-les en un lloc més visible, de manera que, bueno. També ens vau demanar més icones aquí, en la part de la graella, i, en general, doncs, ja dic que gràficament no ha hagut moltes peticions de canvi a nivell d'estètica, i llavors hem optat per fer una versió continuista integrant aquests suggeriments. Us presento primer com és la pàgina sencera i ara entrarem en detall. Aquí teniu tres models, una escola d'hostaleria, una altra escola. Amb les paletes de colors ja podeu veure que es mantenen, mantindrem i ampliarem les paletes de colors. Seran colors que estaran també limitats. Ja recordeu que ja en el Nord Azul van explicar que no podem deixar tan obert el tema dels colors perquè combinar colors no és senzill i pensem que han d'estar predissenyats o predefinits per un dissenyador. De totes maneres, jo crec que en general els centres s'han adaptat bastant bé i si el teu logo té un taronja concret i la paleta és lleugerament diferent, tampoc passa res perquè en general encaixa bastant bé. Bueno, no m'enrotllo. Anem al tema. Veieu aquí una mica el que seria tota la pàgina sencera. Però la pàgina està formada per diverses parts. La part fixa, que és la que ens proporciona la identitat corporativa, aquesta, a nivell d'estructura, no es pot variar. I és el que, com deia, és el que ens proporciona que totes les webs s'assemblin. Però podeu canviar el contingut, podeu canviar el logotip, evidentment, posareu el vostre logotip, el nom de l'escola, podeu posar també l'eslògan, el tagline, aquí l'eslògan, podeu posar el text que vulgueu o alguna ubicació, com es veu aquí, o bé algun eslògan més de concepte de l'escola. Després tenim si és un centre públic o és un centre concertat, que això també ens ho vau demanar i era una dada important. Després tenim aquí tota la part de l'adreça i la part de les icones, hem guanyat dues icones, perquè tant el cercador com el menú el tenim integrat en aquest menú flotant. Aquí tenim 6 icones i un menú flotant. Després tenim la part de fotografies, l'hem baixat de la capçalera, l'hem baixat a baix, el carrusel de fotografies, perquè és un element molt identitari del centre i pensem que val la pena posar-lo aquí. També per un tema de disseny. Cal anar alternant diferents seccions. Una que té, per exemple, la primera té molta informació, perquè tens tota la informació del centre, les adreces i després tens un menú també amb molts ítems. Hi ha una càrrega ja d'informació. Després poses un element visual que d'alguna manera descarrega de llegir molts conceptes. Aquí, per exemple, tornes a tenir molta informació. Aquí tenim un banner que també ens dona aire i continuem amb més informació. És a dir, va molt bé anar alternant contingut amb molta informació, molta lletra, amb contingut més visual. Molt bé. Després de la part fixa tenim una part que li diem flexible, on el centre farem una proposta de tres estructures. Una que comença sense la barra lateral i que té un primer divisor, un primer conjunt de divisors, on quan cliques vas a una secció concreta de la web. Per exemple, pots posar primària, ESO, batxillerat, cicles formatius o el que vulgueu. Aquí podreu configurar-lo com vulgueu. Podreu canviar les fotografies, els colors, etc. Després vindria una secció amb un banner. Ja dic que el banner compleix també una funció estètica i per donar-li aire.
I després ja sí que vindria la barra lateral amb alguns gins. Hem d'intentar descarregar de gins els nodes actuals perquè atabala una mica, sobrecarregar una mica. I aquí tindríem la part de notícies, carrusel de notícies. Una altra proposta és la barra lateral ja des del principi, més petites els divisors i banner i carrusel de notícies. I una altra proposta és les notícies primer i després el divisor. Val? Això serien les 3 propostes que us fem de base i que us recomanem, sobretot la primera, intentar minimitzar les barres laterals. I, de totes maneres, us donarem també la possibilitat de muntar el que vulgueu. És a dir, un foli en blanc i vosaltres aquí, amb el Gutenberg, amb l'editor de blocs, podeu muntar-vos l'estructura que vulgueu. Vale? El que li diem freestyle, aquí podeu posar-li el que vulgueu. Val? Molt bé, pros i contres de nodes. El que hem comentat ens dona un disseny corporatiu, això dona una coherència a tot el projecte, a tota la idea de les escoles, no? El departament, públic concertat, és a dir, et dona aquest punt corporatiu. Després són tecnologies que estan validades i que es van actualitzant automàticament, el que redunda molt en la seguretat de les plataformes. La seguretat, a l'estar jutjat aquí dintre del departament, dintre del servei del departament, doncs teniu còpies de seguretat i també teniu la certesa que hi ha totes les mesures de seguretat per evitar atacs. De fet, s'intercepten molts ciberatacs i en aquest sentit el centre se desentén totalment d'aquesta gestió. Val? També a nivell de rendiment. Estem en uns servidors que amb un rendiment molt i molt bo. Va molt ràpid i el rendiment és molt bo. La part de formació també tenim cursos de formació, materials, hi ha una comunitat de suport, amb la qual és molt fàcil, quan tens un problema, trobar una solució. En altres plataformes això no és tan senzill. I és molt fàcil transmetre a un nou responsable. Si vosaltres marxeu del centre i arriba una altra persona, doncs, precisament perquè tenim materials i tenim aquesta comunitat de suport, és fàcil que pugui assumir una altra persona. Com a contres tenim que no té tota la capacitat de personalització que podríeu tenir amb una plataforma que vosaltres munteu des de zero, val? I el mateix amb les extensions. Les extensions estan limitades i estan pensades per les necessitats globals dels centres. Sempre hi ha algun centre que necessita una extensió concreta, doncs en el Nodes no la podrà tenir. Val? Una reflexió ja per acabar molt important i és que si trieu una plataforma diferent a Nodes, heu de ser molt conscients de que teniu un compromís amb el centre de muntar alguna cosa i donar-li una certa continuïtat. No? Algunes vegades que ve un coordinador que està molt motivat i que té coneixements i que té criteri estètic per muntar una web, però que la munta i després qui mantindrà això si aquesta persona marxa del centre. Això és una cosa que heu de tenir en compte. Tot això són arguments perquè penseu que Nodes no només és una web a nivell estètic i funcional, sinó que també dona un servei associat. D'acord? Molt bé. De cara al curs 2025-26, és a dir, no al curs vinent, sinó a l'altre, hi ha marge suficient, descontinuarem, ja no estaran disponibles les extensions de xarxa social, ni tampoc els documents ni els fòrums, que és una idea que estava molt bé, jo considero que estava molt bé, però que no ha acabat de funcionar i pocs centres la fan servir, que era tenir com una mena de xarxa social a dintre de l'institut perquè els alumnes interactuessin entre diferents nivells, diferents etapes, i també tenir un gestor documental dintre de la web. Vale? Però el gestor documental encara sí que hi ha centres que l'utilitzen, però la xarxa social, la veritat és que jo, pel que hem comentat, amb els centres és molta feina, gestiona, monitoritza aquest tipus de propostes. No? Llavors, la desactivarem de cara al curs 25-26 i si més endavant és necessari, l'activarem o buscarem alternatives. D'acord?
Molt bé, aquí teniu tota la informació relacionada amb el Nodes. Us deixem aquí l'enllaç. La presentació ja està disponible a la web. Em refereixo a la web de la XTCD, ja teniu disponible la presentació que esteu veient. Molt bé. Doncs, següent punt és la gestió de canvi de curs. Estem parlant d'equipaments, d'ordinadors. Us enumerem breument quins són els passos o les coses que heu de tenir en compte. Ara, al juny-juliol, heu de recollir, em refereixo al centre, el centre ha de recollir els equips de l'alumnat i docents que marxin del centre. Això és molt important i heu de reclamar, com a centre, heu reclamar, si no us retornen a l'ordinador, heu de fer una reclamació, parlar amb les famílies, enviar-los missatges, burofax, heu d'intentar que aquests ordinadors retornin. Val? Desassignar els equips a Índic. Això és molt important, especialment en el cas bueno, especialment no. Realment, ara us comento, realment heu de desassignar els equips en aquell dels alumnes que marxin del centre. Val? Perquè no tenim manera automàtica de fer aquesta desassignació perquè no sabem si l'alumne realment ha retornat l'equip o no. De manera que aquesta és l'única acció manual que us demanem a final de curs i és que els alumnes que hagin marxat del centre els desassigneu. El problema que tenim és que si aquest alumne va a un altre centre no li podran assignar, si l'alumne ha retornat a l'ordinador i no el desassigneu, en el nou centre al que vagi no li podran assignar l'ordinador. I clar, això és un problema. D'acord? Podeu desassignar-los un a un, si no teniu molts, o bé massivament amb un full de càlcul. En el manual d'Índic està explicat com fer-ho. Quan desassigneu els equips a Índic, els equips quedaran marcats per esborrar. I a l'inici de curs vinent, els nous alumnes, quan portin 5 sessions seguides, automàticament esborrarà el perfil anterior. D'acord? En el cas de Windows 11, que ja s'estan repartint alguns ordinadors de primer i segon d'ESO, doncs l'esborrat del perfil anterior es fa cada 120 dies. Vull dir que en aquest sentit, 120 dies sense que hi hagi un inici de sessió de l'usuari. Quan porta 120 dies sense entrar, doncs aquell perfil es considera que ja no és actiu i s'esborra. En el cas dels docents, els equips no s'esborren. Cal fer un restabliment. Podeu fer-lo via Intune o via preventiu. Molt bé, doncs només ens queda un punt que és gestionar amb el preventiu els equips docents que calgui actualitzar manualment. Tenim alguns equips que hem vist que no es podran actualitzar en la propera actualització de Windows 11 que es farà a l'octubre o novembre i que és necessari actualitzar-los de manera manual. Llavors, la idea és que el preventiu us passarà una llista d'equipaments i a mesura de que sigui pràctic i possible per vosaltres, doncs li faciliteu als equips i que vagin restablint-los. Molt bé, al setembre hem de repartir els equips als nous alumnes i teniu dues possibilitats. Fins ara ens tocava assignar els alumnes a aquests equips. Bé amb un full de càlcul o bé un a un havíem d'anar buscant a l'alumne amb el SACE i tal i anàvem assignant. Era una feina que de vegades era una mica llarga. Llavors, ara el que estem implementat estarà disponible al setembre un sistema que pot resoldre gran part d'aquestes assignacions de manera automàtica o pseudoautomàtica. Llavors, els avisos a partir d'ara sortiran d'aquesta manera. Ja no sortirà la llista, sinó que tindreu aquí uns comptadors i quan cliqueu en un dels comptadors doncs apareixeran tots els avisos d'aquell tipus. Hi ha un avís que ens interessa molt, que és el de l'usuari habitual, que és aquest d'aquí. Si cliqueu en aquest avís, us apareixerà l'avís 4, que és l'usuari habitual de l'equip no és l'usuari assignat. Això permetrà que a principi de curs vinent, quan sigui el 15 o el 20 de setembre, 25 de setembre,
us apareguin molts avisos d'alumnes que estan fent servir un ordinador que no és el seu, que no està assignat, perquè encara està assignat a l'any passat. Llavors, només heu de venir aquí, aquest check que tenim aquí, marcar tots els alumnes on es pugui resoldre automàticament aquesta assignació. En tots aquells alumnes que es pugui resoldre automàticament us apareixerà la possibilitat de seleccionar-los. I li doneu aquest botó de resoldre seleccionats i automàticament es farà l'assignació. El nou alumne que ja porta uns dies, ja porta una sèrie de sessions utilitzant aquell ordinador. Això és molt pràctic, no? Sortirà aquest missatge. Sí que necessitem tenir una mínima validació per part del coordinador perquè no volem engegar processos automàtics sense el vostre control. De manera que seleccioneu tots els equips que es puguin resoldre automàticament i marqueu i ja està, quedaran assignats. Alguns d'aquests equips no es podran resoldre automàticament. Per què? Perquè, per exemple, pots tenir que l'alumne al que li vols assignar ja té un altre ordinador i no pot tenir dos ordinadors. En aquest cas, queda com deshabilitat. Aquest et toca entrar i mirar a veure què passa amb aquell ordinador. Però a principi de curs vinent, la majoria d'aquests avisos haurien de ser avisos que s'han de poder resoldre automàticament. Ja us donarem a la primera sessió de l'any vinent més informació i farem la part del manual i tot que s'entengui bé. Molt bé, doncs anem a un altre apartat, que és l'apartat clàssic de com estan els desplegaments, com portem el tema dels desplegaments. Molt bé. La part dels ordinadors de primer i segon d'ESO, que ja sabeu que venen en Windows 11, està anant molt bé, ja s'ha distribuït a un 90% dels centres educatius i està pràcticament el 90% dels equips repartits. Sí que tenim la dada també, que jo crec que no és tan positiva, però a la vegada també és lògica, de que només el 20% dels equips s'han configurat, s'han enrolat en el sistema, en l'Intune, perquè molts centres han preferit fer-ho al setembre vinent, quan tinguin ja tota la matrícula tancada, quan tinguin clarament els alumnes que hi haurà, etc. Res a dir. Simplement que era un bon moment per poder enrolar-los ara, aquests alumnes que sabeu amb certesa que estaran l'any vinent al centre, però també a nivell organitzatiu entenem que no és fàcil. Molt bé. La part de panells. La part de panells està anant més lenta de lo previst, en part perquè hem tingut problemes d'estoc, sobretot amb els suports, també perquè els proveïdors volien anar molt ràpid i s'estaven fent alguns replantejos i algunes instal·lacions no amb la qualitat que considerem que han de tenir i també els proveïdors estaven deixant d'aportar una sèrie de documentació que és molt important després per justificar totes aquestes instal·lacions i en aquest sentit ara s'està revisant exhaustivament tot abans de validar aquestes instal·lacions. Això està fent que vagi tot una mica més lent, però els proveïdors estan canviant una mica estan millorant, diguem-ne, estan millorant les seves praxis i jo crec que podrem intentarem recuperar tot el temps perdut. Els proveïdors estan ampliant els seus equips precisament per compensar aquests retards, així que esperem que es pugui compensar. Comentar-vos que hi haurà un nou firmware al juny-juliol que es descarregarà en els panells, i que farà que ja no sigui possible editar o accedir a l'usuari propietari, que és l'usuari com administrador dels panells. És un usuari que té massa poder, diguem-ne, per deixar-lo en mans del centre. Només hauria de ser un usuari que gestioni el servei tècnic. I, en aquesta actualització el que es farà també serà crear 7 usuaris locals, 7 usuaris, a part del propietari, que tindran com a nom 201, 202, 203, fins al 7, i
que permetrà que els docents puguin entrar en diferents perfils, configurar, si vols lligar-ho amb un compte de Google o amb un compte genèric, el que ja consideri el centre. Ja us donarem més detalls de cara al setembre perquè es podrà gestionar tots aquests usuaris de manera centralitzada amb un MDM que s'està acabant de polir de cara a això, de cara al setembre-octubre, i que us permetrà crear, esborrar aquests usuaris, reanomenar-los, etc. Una cosa molt important és que quan tingueu aquests panells amb el nou firmware, li heu de posar una contrasenya o un PIN a tots els perfils de docent, perquè si algun alumne entra, podrà configurar el PIN i us ha segrestat aquell perfil. D'acord? Molt bé. La part de desplegaments de robòtica va molt bé, ja tenim el 95% distribuït. Aquest juny s'ha d'acabar el desplegament. 65% de centres han fet la formació tècnica. Diguem-ne que és un desplegament que va força bé. La part de maletes audiovisuals s'ha fet un pilotatge amb 37 centres i a l'abril hi ha anat força bé també. S'ha fet una formació pràcticament en tots els centres. I la part d'aules vivencials també està al 92%. També amb un bon número de centres, el 86% ja amb la formació tècnica feta. Aquí on tenim més problemes és a panells, però la resta de desplegaments estan anant bastant bé. La part una cosa que no he comentat, la part de la concertada, hi haurà una subvenció de robòtica per als centres concertats per comprar material de robòtica. El 8 de maig es va fer una sessió amb les patronals. Aquí teniu l'enllaç que us dona accés a aquesta sessió. També teniu una presentació. Imagino, com segurament a les patronals ja s'han posat en contacte amb els vostres centres concertats i us han informat, però aquí teniu un enllaç per si voleu veure com va anar la sessió, que s'explica tot el procés i pròximament es publicarà una ordre on estarà tota la informació. Ho anunciarem també a Digital, de manera que si us subscriviu a Digital us arribarà l'avís. Tota la informació sobre els desplegaments i tot l'equipament que tenim la teniu en aquesta adreça que ja és molt coneguda per vosaltres perquè tenim moltes visites, així que perfecte. I ara donem pas al Joan de Gràcia. Hola, Joan, què tal? Bona tarda, gràcies, Xavi. Bé, doncs començarem amb la informació de servei i començarem pel tema d'incidències. En aquest cas d'aquí, la incidència més destacable al llarg d'aquests mesos, des de la darrera subxarxa, ha sigut la caiguda del servei Wi-Fi que han patit alguns centres. En aquest cas, aquesta incidència va afectar només els centres que tenen antenes Cisco i va ser per problemes de saturació d'un dels equips que passen les peticions de les antenes cap al sistema ClearPass, que és el que autentica aquestes peticions. Si les peticions que fan de centres, perquè per exemple quan us connecteu a la GenCat en Zedo, hi ha un usuari i una contrasenya. Si aquest usuari no arriba a autenticar-se amb el sistema ClearPass, els equips no es connecten. Sí que us diria que si hi ha un problema puntual amb un equip, el podeu mirar, pot passar que no estiguin configurats, certificat digital, etc. Però si veieu que cap equip del centre es connecta a la Wi-Fi, això ja podeu imaginar-vos que és una incidència més grossa, amb la qual cosa informeu el SAU, obriu una incidència i probablement si el SAU ja és conscient que hi ha una incidència massiva, ja us informaran que no us preocupeu, no feu res, no perdeu temps reconfigurant les Wi-Fis, perquè no és una cosa que estigui associada, no és una incidència que estigui associada ni a l'equip ni res i estareu perdent el temps. Llavors, en aquest cas d'aquí, aquesta és la més destacable. Es va resoldre, aquesta incidència es va produir la penúltima setmana del mes de maig i el divendres 24 ja es va resoldre. Bé, una altra incidència o consulta que ens heu fet arribar a través del NUS és que ara ens informeu que hi ha equips que no poden instal·lar programari a través del Company Portal. Bé, un dels requisits que té el Company Portal a l'hora d'instal·lar programari és que cal ser propietari de l'equip. L'usuari que està treballant en aquell equip ha de ser el primary user d'aquest equip. O dit d'una altra manera, un usuari està fent servir un equip del qual no està assignat a Indic. Llavors, voleu resoldre aquesta incidència, aneu a Indic, consulteu
mireu l'equip i mireu quin és l'usuari assignat a aquest equip. Segurament l'usuari assignat serà diferent a l'usuari que l'està fent servir, feu el canvi d'assignació i, per tant, aquesta acció el que comportarà és que aquell usuari que ja estigui assignat serà el propietari de l'equip, serà el primary user de l'equip, amb la qual cosa podreu entrar al Company Portal i des del Company Portal podreu instal·lar i desinstal·lar aplicacions i també podreu forçar la sincronització de l'equip en qüestió. És a dir, l'usuari podrà sincronitzar l'equip amb Intune de forma que si hi ha alguna actualització pendent i així, l'equip consultarà Intune i farà aquella descàrrega. Us he posat aquí baix l'enllaç al portal digital amb tota la informació sobre el Company Portal. També us donem informació, us vam dir que es farien uns pilots d'actualització d'equips de Windows 10 o Windows 11 al mes del mes de maig, doncs s'ha dut a terme uns pilots per estudiar sobretot el consum d'ample de banda per la banda WAN, per la banda de fibra òptica, de l'accés a internet i per la banda LAN de les Wi-Fis, d'acord? S'estan recollint dades i gràfiques. Aquest pilot s'extendrà, és a dir, es continuarà el mes d'octubre, un cop iniciat el nou curs, d'acord? Per veure, doncs, si sobretot es vol estudiar i tenir clar quina estratègia seguir perquè no se saturi ni la part de WAN, ni l'accés a internet, ni que els punts d'accés estiguin saturats descarregant aquestes actualitzacions. Ara, de moment, aquest pilot s'ha fet a nivell de 10 centres i quan es tinguin dades ja més concloents, llavors es procedirà a fer l'actualització de forma gradual, no es farà tot de cop ni a tots els centres, es farà de forma esglaonada i de forma que aquests equips que ara tenen Windows 10 passaran a Windows 11. En línia, sense pèrdua d'informació. Això és molt important. Una altra informació que us hem de donar és que ens vau fer, també ens vau dir, escolteu, el que està a través del NUS, ens vau dir, està venint el preventiu amb una llista d'equips de docents per remaquetar. Bé, aquesta actuació es fa per anar traient, anar eliminant la primera maqueta de totes, la maqueta antiga, que no està sota el paraigües de la gestió moderna. S'entén per gestió moderna el que esteu veient ara amb els equips, que una vegada un usuari ha iniciat una sessió i si és la primera vegada que utilitza l'equip, les aplicacions es van descarregant de mica en mica. Doncs aquestes primeres maquetes no estan dissenyades així i el que es vol fer és anar eliminant-les, també per facilitar el pas, com ha comentat en Xavi, a Windows 11. Aquesta remaquetació és un procés necessari per treure aquestes maquetes més antigues, però que no és urgent en el sentit que si resulta que aquests equips els tenim en Windows 10, no ens hem de preocupar si no arriba a Windows 11, més que res perquè el suport de Windows 10 cobreix fins a l'octubre del 2025. S'entén que de mica en mica, fins a arribar a l'octubre del 2025, aquests equips amb aquesta maqueta més antiga ja estaran replanxats amb una maqueta més nova. Com us he comentat, el preventiu té el llistat d'aquests equips i us heu de posar d'acord amb el preventiu perquè ell té un llistat, però clar, si aquell equip s'està fent servir, doncs el docent no li dirà vaig a buscar el trec de classe per remaquetar l'equip. Ho programeu al llarg del curs, ara a l'estiu, quan s'inicia el curs, doncs aquests equips els prepareu perquè el preventiu els pugui anar remaquetant. Uns candidats a fer aquesta remaquetació serien els equips de docents que ja sabeu que s'han de reassignar de cara al curs vinent, de companys que ja no hi seran al centre i, per tant, aquests equips ja quan us els entreguen, doncs aquests equips no haurien de tenir informació, per la qual cosa aquests equips ja es poden remaquetar, no hi ha cap problema. I sí que hem de fer un petit esment i és que amb equips de docents que us diguin, hem d'actualitzar aquest equip, doncs el docent s'ha de fer càrrec de fer la còpia de seguretat de les dades perquè la remaquetació comporta el formateig de tot l'equip. Per tant, s'ha de vetllar, o el docent ha de vetllar perquè la informació que té el seu equip en faci una còpia amb un disc d'USB, el Drive, on sigui. Però en el moment
que el tècnic preventiu remaqueti l'equip, doncs s'esborraran totes les dades. Una altra informació, que això és interessant, que hi ha hagut un parell d'intervencions al NUS, i és que els equips de primer i segon d'ESO, que s'estan repartint, doncs venen en Windows 11. Una característica que tenen afegit aquests equips, a diferència dels equips en Windows 10, és que el disc dur està xifrat per defecte en BitLocker. Què vol dir això? Bé, a efectes pràctics, l'usuari no se n'assabenta que estigui xifrat. Però sí que és veritat que en algunes circumstàncies, en el moment d'engegar l'equip, us pot demanar la clau BitLocker. Això ha passat amb alguns equips de docents, doncs també no us sorprengui que equips de primer i de segon d'ESO, doncs en algun cas, no vol dir que sigui una incidència que hagi de passar sempre, però que no us sorprengui si en un moment donat, doncs algun equip, pel motiu que sigui, es demana aquesta clau BitLocker. Aquesta clau BitLocker les podeu consultar al portal d'Intune for Education, o bé també podeu obrir un tiquet al servei i dir, escolta, tenim aquest equip i em demana la clau BitLocker. D'acord? Aquí, a l'últim punt, teniu tota la informació relacionada amb Windows 11 al portal de Digital. Pel que fa a la Linkat 2204, en aquestes gràfiques, ja a l'última subxarxa ja vam presentar l'evolució dels sistemes operatius. Recordar que el suport de Linkat 1804 ja va finalitzar l'any passat. Ara, actualment, hi ha 4.000, a data 3 de juny, hi ha 4.461 equips amb Linkat 1804, dels quals, una mica més de la meitat, doncs ja tenen aquesta imatge de restauració actualitzada, amb la qual cosa, si en un moment donat agafeu un equip i el restaurem, doncs veureu que el sistema operatiu ja no és la 1804, sinó que és la nova imatge, de la 2204, que aquesta sí que rep actualitzacions. Al menú, a la Linkat 1804, al menú d'eines del sistema, hi ha una aplicació que us indicarà si l'ordinador ha rebut o no ha rebut aquesta imatge actualitzada, de forma que si voleu restaurar l'equip, doncs ja ho tindreu. Si un equip no ha rebut aquesta imatge i el voleu passar a 2204, doncs podeu agafar i demanar-li a preventiu que us remaqueti l'equip amb la 2204. A nivell de dades, doncs ara ja fa temps que vam superar el 50% dels equips i ara estem amb 7.464 equips amb Linkat 2204. Pel que fa a la robòtica, en una de les subxarxes vam indicar que tot el material que heu rebut o que esteu rebent de robòtica, doncs els elements programables es programen a través d'entorns de programació via web. Per què indico això? Perquè no cal demanar, en el cas de Windows, doncs instal·leu-me no sé quina aplicació que em permet programar aquest element, sinó que la idea era que es programés tot en línia, d'acord? I que en el cas de Windows hi hagués al Company Portal aquelles peces, aquells drivers, aquells connectors necessaris per cadascun dels robots. Per exemple, al Company Portal hi ha disponible el connector LM-Link 2, que fa falta per programar els robots Cody Rocky i Mbot 2, l'AV Connector per plaques Arduinos i el driver CP210X, que és per la placa E10. En el cas de Linkat, s'ha introduït o es va introduir un menú de robòtica, d'acord, que fa que ja el sistema s'adapta i que no calgui fer res ni a nivell de consola, ni edició, ni res, simplement que via actualització el sistema es va millorant i, de fet, s'han introduït millores que després ja us comentaré. Llavors, si veieu aquest menú de robòtica, voldrà dir que l'equip està actualitzat. I si no el veieu, vol dir que aquell equip porta des del mes de setembre que no s'actualitza. Per tant, val la pena donar-li una ullada, demanar-li al preventiu que actualitzi els equips perquè entri aquest menú de robòtica. I en el cas de Chromebooks, la plataforma Chrome OS, els dos únics elements que fan falta per programar, d'acord, seria l'extensió M-Link pel Cody Rocky i Mbot 2, el que seria l'AV Connector, que faria servir la màquina virtual Linux dels equips i, si no diguem res, doncs la resta de plaques, doncs el sistema operatiu ja ho detecta automàticament.
Aquest seria aquest resum així general pel que fa a la robòtica. En el cas de l'INCAT i de la l'INCAT 2204 hi ha una novetat, hi ha una actualització que hem publicat aquest matí que introdueix un nou element, una nova eina, que es diu configurar robòtica USB. Per què s'ha introduït això? Perquè s'ha vist el següent. S'ha vist que el navegador, en el cas del Chromium, tot i que el sistema operatiu i l'usuari té permisos per accedir als ports de comunicacions, el navegador està completament aïllat. Llavors, s'ha desenvolupat una eina que facilita que el navegador pugui connectar amb aquests ports de comunicacions. Llavors, això, a efectes pràctics, permet que des del navegador es pugui programar els robots Lego, d'acord? Via port USB fins ara es podien programar, però només via Bluetooth. Doncs ara, a través d'aquesta eina, qui vulgui podrà programar-ho, a més, amb cable USB. I a dins de les millores es desactiva una sèrie de serveis que interfereixen amb algunes plaques Arduino que no són de dotació, són pròpies de centre, ens han arribat consultes de plaques Arduino, que porten un xip molt concret, que és aquest, el CH340, i llavors el que fa és desactivar aquests serveis de forma que aquesta placa Arduino, que ja us dic, no és de la dotació, sinó pròpia de centres, però que el que volem és que es pugui programar qualsevol placa. D'acord? Sí que ha coincidit que aquest mateix xip el porten els robots, l'Embot 2 i el Cody Rock, amb la qual cosa, si es volen programar via USB, serà necessari executar aquesta aplicació. I finalment, com a millora, també, perquè el nus ens vau dir, escolteu, les plaques microbits. Com sabeu, les plaques microbits, la forma més senzilla de programar-les és baixar el programa localment i després es transfereix a la placa. Doncs amb aquesta eina del configurar robòtica USB s'ha aplicat una millora de forma que ja serà possible fer tota la transferència directa. Aquesta eina està pensada perquè l'executi l'alumne. És a dir, l'alumne, a dins del seu perfil, li haureu de dir, escolteu, cliquen aquí, accepta tot l'assistent, tots els missatges que et dona l'assistent, acceptes els canvis que s'introduiran i llavors l'entorn ja queda preparat perquè l'alumne pugui treballar amb el robot que faci falta. Una cosa a destacar i és que dins d'aquest menú s'ha posat un enllaç directe a la guia de robòtica. Per tant, qualsevol canvi que hi hagi, qualsevol millora, doncs quedarà integrada directament dins d'aquesta guia. Ho dic perquè sapigueu que ho teniu disponible dins del menú, per tant, no hem d'anar a enllaços o recordar-nos on està aquesta documentació. Ho teniu aquí directament. D'acord? També un altre recordatori, com ja sabeu, vam anunciar amb unes subxarxes que es posava en marxa la Wi-Fi de robòtica. La GenCat, el títol és incorrecte, és GenCat en Zedular. Llavors, aquesta Wi-Fi de robòtica està pensada de moment per donar servei als elements del catàleg de robòtica que tenim aquí, l'Embot 2, el CyberPy, el comandament CyberPy de l'Embot 2, la WAP-Stovit, l'SP32 i l'E10. Aquesta xarxa Wi-Fi, recordeu que és oculta, per tant, si vosaltres amb un equip o amb un portàtil o amb un mòbil voleu veure aquesta xarxa Wi-Fi, no la veureu, està oculta. Es va fer un comunicat de centre donant tota la informació, la contrasenya, la manera de connectar els diferents elements, d'acord? I recordeu que està disponible a tots els centres i serveis educatius, d'acord? També a la darrera subxarxa us vam dir que hi havia la previsió, això fa referència al portal d'autogestió al Fortinet del tallafocs del centre, d'acord, que us vam dir s'obriran als centres. Doncs bé, a finals del mes de maig s'ha iniciat una fase pilot en la qual hi participen 24 centres per començar a rodar el portal, d'acord? I la idea és que cap a l'octubre aquest portal estigui disponible per tots els centres. Ja a la propera subxarxa que farem ja a l'inici de curs ja donarem més informació més detallada d'aquest portal. Continuant amb aquest ja... M'estimo molt aquesta presentació perquè anem fent recordatoris, d'acord, de la importància que té que doneu d'alta els identificadors, els àlies de Workspace pel que fa als equips Chromebook. Si no,
si no, és molt difícil de lligar l'usuari edugencat.cat amb l'usuari que es fa servir a dins del workspace de centre. Hem anat rebaixant el nombre d'usuaris que no estan reportats, però ara portem al voltant de 7.060 usuaris sense aquest àlies. Per tant, procureu tenir actualitzat o fer aquestes actualitzacions massives. Ho hem anat repetint al llarg de cada subxarxa, per això us ho comentava, però val la pena anar insistint perquè hem anat baixant el nombre d'usuaris que no tenen aquest àlies, però tot i així són 7.060 usuaris que no tenen aquest àlies reportat. I ara parlarem de l'autenticació multifactor i us explicarem què és i quina importància té. D'acord? Aquesta autenticació multifactor és una capa de seguretat afegida quan vosaltres inicieu una sessió en línia, i en aquest cas d'aquí, en el que seria en el cloud, en els serveis de Microsoft. D'acord? Llavors, quan vosaltres inicieu una sessió, se us demana usuari i contrasenya i hi ha un pas addicional que depèn d'un element que vosaltres teniu i només vosaltres teniu, que si no autoritzeu l'accés, perquè us dirà, sou vosaltres, us dirà, introdueix tal codi, sense aquesta segona verificació no es permet l'accés al servei. Aquesta autenticació multifactor es va activar quan es va obrir per tots vosaltres el servei d'Office 365. Hi ha una guia que es va preparar per configurar-ho, perquè, evidentment, s'activa el multifactor, però vosaltres heu de configurar aquest element que us donarà pas al compte en línia. Llavors, es preveu dos mecanismes. Per un costat, podeu fer servir el telèfon mòbil amb una aplicació d'autenticació i, si no voleu fer servir el vostre telèfon mòbil, doncs hi ha unes extensions pels navegadors que us permeten fer aquesta feina. Per tant, quan vosaltres inicieu sessió, us demanaran introdueix el codi que genera l'aplicació tal. Llavors, vosaltres poseu el codi i, una vegada introduïda la contrasenya i introduïda aquest codi, aquesta doble barrera, doncs podreu accedir al compte en línia. Pels equips corporatius, pels equips del Pla Digital, aquesta extensió ja està disponible, ja està instal·lada a tots els navegadors i si de forma habitual no treballeu amb aquests equips i ho feu amb un equip propi, doncs haureu d'instal·lar aquestes aplicacions i configurar-les segons veieu aquí a la guia, amb aquest enllaç. Llavors, aquí és un resum, perquè veieu que i en el cas de l'Office 365, quan vosaltres accediu a l'Office 365, teniu la primera pantalla on us demanarà l'usuari edugencat.cat, introduir la contrasenya, i després, l'últim pas, us dirà, escolta, ja tens configurat, si no tinguéssiu configurat el multifactor, sortiria una pantalla que us diria, baixa't aquesta aplicació, fes... Tota aquesta part de configuració està recollida a la guia, però si ja està tot configurat, us demanarà, doncs això, en aquest cas d'aquí és amb l'aplicació del mòbil i us dirà, escolta, introdueix el número que surt a la pantalla a l'aplicació d'autenticació al telèfon mòbil. Poseu el codi i llavors, si el codi coincideix, us donaria pas a l'Office 365. Per què us expliquem això? Perquè a partir del 25 de juny, pel portal Intune for Education, s'activarà el multifactor. Això és més que necessari perquè penseu que, i això us afecta a vosaltres, coordinadors i coordinadores digitals, perquè si entreu només amb usuari i contrasenya i no hi ha una segona capa de protecció, doncs clar, teniu accés a tots els equips del centre i els podeu marcar i els podeu esborrar sense preguntar res. Llavors, teniu aquesta seguretat que si per mala sort algú us agafés a la contrasenya, doncs fins que no hi hagués aquesta validació per part vostra amb l'aplicatiu, ja sigui per telèfon mòbil o pel plugin de navegador, no podria accedir. Per tant, a partir de juny s'activarà i serà necessari per entrar a Microsoft Intune. I amb això ja acabo la meva intervenció, pels workspace de centre, Google activarà el multifactor, mes de juliol, agost, ja serà obligatori. Per tant, aneu preparant, segurament se us informarà que això ja
serà obligatori, però que no us agafi desprevinguts. Que hi hagi d'aquesta necessitat. És que és una necessitat per la importància que té. Molt bé, doncs amb això ja us deixo. Sí. El que diu Joan és veritat, que és una necessitat perquè realment un administrador d'una consola d'un centre té molt de poder, pot eliminar els usuaris, els dispositius, vull dir que és necessari que hi hagi la màxima seguretat i amb l'usuari la contrasenya no és suficient. No és suficient perquè és informació que et poden caçar, així que multifactor. Una coseta és els que teniu activat ja el multifactor en l'Office 365, en l'Intune no caldrà fer-ho perquè ja ho reconeix, diguem-ne. Ho dic per si algú diu, ostres, això no se m'activa o no m'ho demana, és perquè ja ho tens amb l'Office 365. Molt bé, Joan, doncs moltes gràcies Molt bé, gràcies. I que vagi bé. Bueno, anem a un altre tema, ordenació d'espais tech. Ja vam fer una actuació fa uns mesos per regularitzar el tema de l'espai, perquè ens estàvem apropant ja a ocupar tot l'espai tech i abans de contractar més espai vam estar analitzant i vam veure que hi havia molta informació o hi havia molt d'espai que segurament estava utilitzat d'una manera no legítima o no relacionada amb la pràctica docent. Llavors vam iniciar una campanya per intentar regularitzar tot això i continuem. Estem parlant, per no confondre'ns, a veure, un segon, estem parlant, per no confondre'ns, de lo que són les comptes docents de l'espai Xtech. Aquest que veieu a la dreta blava. No té res a veure amb les consoles Workspace de centre, del vostre centre educatiu que contracteu o demaneu de manera autònoma. Estem parlant dels comptes docents de Xtech, els que tenen domini Xtech. Aquests comptes, com van baixar el límit d'ús a 100 gigas, que és molt ampli, realment és moltíssima capacitat, 100 gigas, i van donar una moratòria, van donar un temps a 4.000 i pic usuaris que tenien molta ocupació i els van donar un temps perquè reorganitzessin tota aquesta informació. D'aquests 4.800 usuaris, ara tenim uns 2.700 usuaris que encara estan molt per sobre d'aquests 100 gigas i iniciarem una segona etapa. Aquests usuaris han de baixar a 100 gigas, en els propers... us deixarem l'estiu per fer-ho. I llavors tenen diverses maneres de fer-les. Si és contingut personal que no està relacionat amb la pràctica docent, el que han de fer és guardar aquesta informació en algun mitjà propi, és a dir, o bé algun servei en el núvol que contractin, o bé en algun dispositiu físic, disc dur. Si està relacionat amb la pràctica docent i és contingut actual, diguem-ne, contingut que necessita per la pràctica docent d'aquest curs, del curs vinent, llavors pot demanar, si està justificat, pot demanar al seu centre educatiu que li doni un espai dintre de les unitats compartides. Llavors ho vam explicar en la darrera subxarxa que el centre educatiu sí que té la possibilitat de crear unitats compartides i pot crear un espai per un docent que realment necessiti i justifiqui aquest espai extra més enllà dels 100 gigas. D'acord? De manera que aquí podeu veure un exemple de Lídia, que és una professora d'audiovisuals, té molts vídeos, música, necessita molt d'espai. Llavors, ara està fent servir el seu espai personal, el seu compte personal, ha superat 100 gigas, tenim un problema. Llavors, el que ha de fer és moure aquest material a una unitat compartida que el centre li dona dintre de l'estructura d'unitats compartides del centre. Com us vam comentar, la gestió d'aquestes unitats compartides és molt senzilla i és molt delegable.
molt delegable. D'acord? Aquí teniu informació en aquest enllaç on s'explica com fer-ho, etc. Important, intenteu buidar tot el que sigui possible. És a dir, no tingueu aquí materials de fa 1000 anys que ja no utilitzeu perquè hem de fer sostenible aquest servei. D'acord? El full de ruta que ens hem marcat és, avui fem la primera difusió d'aquest tema. El 10 del 6, els superconsumidors que encara queden per sobre de 100 gigas rebran una notificació, un recordatori el 24 del 6, bàsicament perquè aprofiten l'estiu per fer aquesta reorganització, reordenació i neteja, i ja començarem el dia 1 de setembre aplicant-li la restricció de 100 gigas, el que farà que no pugui penjar més documents en el seu Google Drive. Estem parlant sempre de Xtec. Si ells tenen una consola, tenen un usuari de centre, doncs allà les polítiques que tingui el centre i les polítiques que tingui aplicades la consola del seu centre. Però estem parlant d'Xtec. En Xtec tindrà 100 gigas i no podrà penjar més documents fins que vulgui. I ja el 15 del 9 plantegem la possibilitat de bloquejar el compte perquè hem donat molt marge per poder regularitzar aquest cas. I hem donat alternatives a unitats compartides de centre. Molt bé. Passem al tema de l'artefacte digital. Ja tenim 300 i pico. Alguns són d'una qualitat força interessant, que està força bé. Ja farem, a principi de la subxarxa de l'any vinent, posarem alguns com a destacats. La veritat és que estan molt bé alguns dels recursos. I, simplement comentar-vos que no hi ha problema amb aquests artefactes perquè realment l'important és que el CRP pugui validar-vos aquest artefacte. El tema de que aparegui o no aparegui en el repositori, de que falti algun enllaç, de que en realitat volia posar diversos recursos i al final només apareix un, no? Perquè ja van dir que si eren diversos recursos havíeu de fer una carpeta i posar l'enllaç de la carpeta, no un enllaç a un recurs perquè els altres ja no pots posar-los, no? Només teníem un camp per posar enllaços. No us preocupeu, això ja ho arreglarem, li comenteu al CRP on està el problema. Doncs m'he oblidat de posar una companya meva o m'he oblidat això m'he equivocat i en lloc de compartir una adreça he compartit una altra. Doncs tot això, com el CRP ho veurà i veurà que teniu l'artefacte fet i que està bé, doncs no hi ha problema, us certificarà igualment i després el repositori ja l'arreglarem. Molt bé, doncs això, que no us amoïneu. I per recordar, heu de validar amb el CRP el recurs i us donarà un número, pengeu el formulari i ja està. Això ja ho tenim. Recordar-vos que podeu filtrar, aquí teniu l'adreça de lo que és el repositori i el que us comentava, alguns recursos realment són molt notables. Molt bé. Següent punt, que es parlarà a l'altra subxarxa, la de la Comd. Bàsicament parlaran de robòtica i mostraran 3 experiències de centre que ja estan treballant amb la robòtica, experiències que poden resultar inspiradores i que poden mostrar als centres de cara a l'any vinent, que ja sabeu que hi ha moltes dotacions i que es treballarà molt en aquest sentit amb els mentors 4.0, doncs com estan treballant i així podeu veure una mica per on aniran també les vostres activitats, vostres formacions, etc. Tenim diferents maneres de treballar amb la robòtica. En la Comd es mostren 3 experiències que treballen de manera diferent. Una amb activitats puntuals, és a dir, que l'objectiu és conèixer com funciona el robot, com funciona una placa i sense buscar una gran integració, sense buscar una integració amb les matèries. Una altra manera, integrant amb les matèries o àrees, és a dir, utilitzem la robòtica per treballar alguna cosa del currículum, d'acord? I una altra manera, una altra modalitat és per projectes, utilitzant els robots d'una manera més integrada amb projectes més transversals, d'acord? Aquesta serà en la Comd una mica l'enfocament que li han donat per veure ja com alguns centres estan treballant la robòtica. Molt bé.
Vale, secció clàssica, però no per ello és una de les seccions més importants. Agrair als top users, aquests ja són el resum dels usuaris més destacats de tot el curs, i volem fer un agraïment especial al José, a l'Edith, a l'Enric, al Miguel Ángel, al Rafa, al Raúl, al Juanjo, a l'Òscar, al Jordi, al Marc, a l'Amat, al Josep Maria i a l'Aleix. Hi ha uns quants més que realment tenen una participació molt activa i que ajuden moltíssim a la resta de participants i simplement agrair-vos moltíssim. El NUS no tindria la vida que té si no fos per vosaltres, bàsicament. O sigui, així, això és molt clar, perquè des de serveis centrals no es pot assumir la gran quantitat de dubtes, preguntes i el dinamisme que té. És impossible. Així que moltes gràcies. També volem agrair una nota d'agraïment per dos companys que inicien una nova aventura, que han estat amb nosaltres a Cultura Digital un parell de cursos, l'Ester Tomàs i el Jordi Moner, i inicien una nova aventura com a mentors 4.0 i simplement donar-los les gràcies per la seva implicació i tota la feina ben feta i això, doncs que els veureu, alguns de vosaltres sereu afortunats i els veureu pels centres educatius. Doneu-vos assessorament de robòtica a les mentories 4.0. Molt bé. Ja hem obert el formulari d'assistència, així que bueno, ja teniu la possibilitat d'omplir el darrer formulari. Vale? L'enllaç del formulari el podeu trobar a sota del vídeo. Vale? Teniu aquí el botó i us fem algunes preguntes, un tema MIFIS, de per què estan molt infrautilitzades algunes. No ens estem referint tant a les MIFIS que es van repartir en pandèmia i que encara no s'han recollit, aquestes la pregunta no va per aquí, sinó que va per les MIFIS que es van demanar en aquesta segona tanda de MIFIS, no? On us vam demanar explícitament, vale, ara realment quantes necessites? Alumnes que realment no tinguin internet a casa o que tinguin problemes, doncs quantes necessites? Tot i així, el 60% d'aquestes MIFIs no s'estan fent servir. Així que, bueno, té un cost i volem saber per què no es fan servir quan s'han demanat. Val? Simplement, segurament per donar-les de baixa, simplement per saber per què no s'utilitzen. Aquesta és una de les preguntes. Altres preguntes, bueno, doncs ja les veureu, tampoc m'enrotllo. Vale? Molt bé, ara anem a la part del xat per veure les preguntes. Les ordenarem, com sempre, per vots. Val? I, sorpresa, sorprenent, tenim els coordinadors en lluita que ens deixen algunes de les preguntes recurrents, ja clàssiques, reivindicatives, on bueno, doncs, expressen algunes dels dubtes de per què de com estan alguns dels temes. No? Els coordinadors digitals volen saber quan s'habilitarà un espai on veure les incidències massives en temps real. Això, doncs, nosaltres continuem sempre que puguem en les taules on es tracta això, insistirem en tenir un espai on jo crec que de cara a l'inici del curs vinent potser podem tenir alguna pàgina, algun lloc on les incidències més importants tenir-les, si no en temps real, perquè és més complex del que sembla, identificar una incidència massiva, sí que com a mínim, una vegada ja tinguem indicis de que això pot ser una incidència gran, a posar un missatge, encara que sigui un missatge amb totes les precaucions. No? Això ho hem tret diverses vegades durant el curs i continuarem fent-lo. No tenim una data, tenim un punt, però està en l'ordre del dia amb totes les executives que fem amb altres agents. Els coordinadors en lluita volen saber si existeix un futur en el que els coordinadors digitals impulsin l'estack en comptes de resoldre problemes tècnics o gestionar aplicatius. Bueno, hauria d'haver un futur, clarament. Hauria d'haver un futur, clarament. Jo crec que aquest curs s'ha donat un pas important. S'ha augmentat molt les hores de preventiu. No és suficient, d'acord? Jo crec que encara hi ha molta feina de gestió i de supervisió,
és important que els preventius puguin d'alguna manera obrir les incidències i gestionar-les ells. Això es descarregaria molt d'aquestes incidències i s'han de trobar solucions per minimitzar aquesta càrrega. No es poden dir moltes coses més. L'objectiu de cultura digital és aquest, perquè us recordem que la nostra àrea tampoc és el seu centre no és el maquinari, no és la gestió d'incidències, perquè ens entenguem. El nostre centre, o raó d'existir, diguem-ne, és la pedagogia i és la manera en com les tecnologies poden ajudar en els processos d'aprenentatge dintre de l'aula, als alumnes, llavors el propi docent per preparar les classes, etc. Llavors, nosaltres som els primers interessats en que el coordinador estigui lliure per poder treballar tota la quantitat de projectes que tenim en cartera i que són superinteressants i que no podem tampoc explotar en alguns moments perquè esteu molt saturats. No? Molt bé. Tercera és, volem saber si els problemes amb la desconnexió dels portàtils a l'accés a Wi-Fi se solucionarà algun dia. Joan al rescate. El tema va haver un tema de certificats, no? Que van caducar els certificats, no? Es refereixen a això o a què? A veure, espera. Bueno, dues coses. El tema de la caiguda, és a dir, sí que és veritat que de vegades hi ha caigudes a nivell més global amb les controladores, d'acord? I això és difícilment previsible. El tema del quan hi ha canvis de certificats, això en principi tot i que passa, no hauria de passar perquè és una cosa previsible, és a dir, se sap quan caduca el certificat i simplement canvien aquest certificat per un de vàlid, vosaltres no us hauríeu de veure, diguem-ne, afectats. També es poden referir a aquesta incidència de hardware, no? Diguem-ne, que teníem també en alguns equips. Correcte. Sí, és que, a veure, sota aquesta incidència de la connectivitat Wi-Fi hi ha molts casos. És a dir, el de la Wi-Fi que desapareixia. L'equip no el detectava. Per tant, això era incidència al SAO. El mode avión, sí. Això era incidència al SAO, el tècnic s'ho mirava i ho arreglava in situ, s'ho emportava a canviar l'equip. Hi ha un altre tipus d'incidència que això ja depèn més específicament de cada centre, que diu, bueno, els equips, hi ha equips que es connecten, d'altres equips que no. I això ja depèn, hi ha un cas que estem fent el seguiment, que ja depèn de les antenes, s'ha d'estudiar les antenes com van de carregades i estudiar el per què aquell equip no es connecta. Per exemple, m'està veient que en el cas que estem fent el seguiment, les peticions que es fan quan l'equip es connecta no arriben a la controladora. Per tant, hi ha equips que es connecten perquè aquella petició ha arribat i equips que no es connecten perquè aquella petició no ha arribat. S'ha d'obrir incidència i s'ha de fer el seguiment. Per això us dic que amb aquestes massives, el tema certificat sí que és previsible perquè se sap quan caduquen. Incidències d'equips que se saturen o d'equips que no passen aquestes peticions, doncs això són coses imprevisibles, d'acord? I després, amb aquelles, per exemple, hi ha una altra incidència de que els equips, el sistema els detecta com un telèfon mòbil, per tant, el que heu de fer és agafar, obrir incidència, apuntar la MAC address del dispositiu i es dona d'alta aquell portàtil al sistema per tal que l'identifiqui com un portàtil i no com un telèfon mòbil. Per tant, he parlat molt, el que és previsible i podem, si pot, buscar solució, però aquestes coses, malauradament, no podem garantir que això funcionarà al 100% sempre perquè hi ha aquestes casuístiques. Vale. Doncs, bueno, no sona molt bé, però bueno, a veure, el tema, sense enrotllar-nos, a veure, el tema del maquinari sí que s'hauria d'anar, perquè maquinari que es repara, maquinari que ja no torna a fallar, en principi, hi havia un percentatge molt baix, el 5% d'equips. Si no han fallat ja, fins ara, doncs segurament no fallaran, perquè era un tema de disseny, un tema concret, val? O sigui que en alguns equips. Llavors, bueno, no ens enrotllem més amb aquest tema. Gràcies, Joan. Molt bé. Estupendo. Cobrament FIC, prou excuses.
Aquest tema em sap molt greu realment perquè és un tema de gestió econòmica, gestió administrativa, d'expedients i sí que m'han comentat que estava a punt de tancar-se ja un expedient i que hi hauria un pagament molt gran ara properament. És el que em van comentar. Val? Es veu que el procediment per fer aquests pagaments són molt complexos, la manera en què està dissenyat, i que només que faci un dels formadors o del centre on s'han fet aquestes formacions doncs s'ha de refer de nou o s'ha de... no tinc molt coneixement de realment com ha anat, però vaja, que en breu hauríeu de rebre ja el cobrament. Val? Coordinadors en lluita vol saber quan cobrarem tota la feina feta. És el mateix. Els coordinadors volem saber si ens podem negar a fer el traspàs de la coordinació digital. Negar-se, no sé, això és relatiu. Jo crec que esteu perjudicant fonamentalment el proper coordinador, coordinadora. Llavors, no sé. Jo potser apretaria més en una altra banda, en un altre lloc. Si ens podeu negar a fer el traspàs, segurament no us podeu negar a fer el traspàs, però clar, depèn de com ho facis aquest traspàs. Hi ha moltes maneres de fer traspassos. La veritat és que quan hem tingut aquí empreses proveïdores que passen d'una a una altra, doncs de vegades els documents que veus de traspàs són molt petits. En definitiva, no us podeu negar, jo crec, diria, però clar, dependrà molt de com ho feu. De totes maneres, penseu en el coordinador que ve que li ha caigut a sobre. Així que, jo apuntaria a altres jocs, més que el coordinador que vindrà. Després, els coordinadors volen saber per quan el telèfon vermell de la coordinació digital. Aquest és un tema que vaig preguntar. Em van dir que aquest tema ara mateix a SAO hi havia una opció que el que eren incidències de xarxa es prioritzaven, les massives de xarxa es prioritzaven o les de xarxa es prioritzaven, i que també en el Remedy hi havia la possibilitat de posar com a urgent o de posar com a massiva. Hi ha una opció que poses com a massiva i que es prioritza molt. Val? De totes maneres, ho tornarem a treure ara de cara a final de curs per veure si el curs vinent es pot fer algun tipus de suport extra. Val? Volem saber si la direcció del centre no distingueix entre comissió i coordinació, si ens fan encàrrecs de totes les tasques. És a dir, la direcció no diferencia entre comissió i coordinació i us toquen tasques de tot tipus. Què podeu fer? Jo ensenyaria el document d'orientacions, el nou document d'orientacions, on queda molt clar el que és de l'àmbit pur del coordinador digital i que se li pot exigir, mira, això et toca, i després hi ha unes altres tasques que posa atribuïbles que us podran atribuir o no en funció de la càrrega horària que us donin, de la reducció horària que us donin. I aquí, doncs, ja sabem que el marge de negociació és estret però vosaltres podeu justificar-lo, teniu aquest document, que és un document oficial del departament, i a partir d'aquí fer-los entendre que no podeu amb totes aquestes tasques. Funcions de preventiu molt acotada, aquesta me l'he llegit abans. Aquest tema, el tema dels equips fora de manteniment, de moment està molt clar i és que el preventiu no pot tocar aquests equips. Val? Això, de moment, no ho canviarem. El que sí que intentarem és que pugui assessorar-vos en com resoldre aquella incidència i que us pugui fer algun cop de mà, però ell no pot tocar aquests equips. Val? I el tema de les incidències, de que ell pugui obrir incidències sobre equips en SACE. Això sí que
que intentarem treballar perquè el remedi ho incorpori. Calculadora de la coordinació digital. Aquí, sí. El departament donarà les hores que surtin de la calculadora o dependrà de la bona voluntat? Doncs dependrà més que de la bona voluntat del marge de maniobra que tingui l'equip directiu. Val? La calculadora es va fer amb la intenció de visibilitzar la gran quantitat de tasques i la gran quantitat d'hores que necessita un coordinador digital. El que no vol dir que l'equip directiu pugui donar-li tantes hores. Val? Això depèn una mica del centre com s'organitzi, dels altres càrrecs, la reducció horària que tingui i hi ha una sèrie de variables que són subjectives que fan que aquestes hores que la calculadora suggereixi s'hagin d'adaptar, per exemple, a un centre que tingui una gran activitat digital, no? Molts projectes digitals que es faci servir molt intensament els ordinadors, les tablets, no és el mateix que un centre que no ho fa servir pràcticament, diguem-ne, que no tenen un gran projecte digital. Doncs, evidentment, la càrrega de feina del coordinador, tot i ser en el mateix centre, de volum de grups, volum d'equips, no serà la mateixa càrrega, el coordinador no tindrà la mateixa càrrega. O l'expertesa del claustre. Si el claustre és més expert, és més competent digitalment que un altre centre, doncs el coordinador patirà més. Val? És a dir, aquí la calculadora el que vol és donar un marc de referència perquè vosaltres amb els equips directius i també amb els vostres companys pugueu fer-los veure que no arribeu i que per les hores que teniu de reducció arribeu on arribeu. Aquesta és una mica la idea. Horaris del preventiu quan el centre està tancat. Sí, aquest me l'he llegit. Aquí hauries de parlar amb el teu gestor TIC perquè amb el teu gestor TIC per intentar arreglar aquesta situació. Perquè senzillament no pot ser que aquestes hores no es facin. És una anomalia, això no està previst. Portàtils trencats, problemes amb les sancions. Aquí, efectivament, no es pot posar com a concepte la reparació de l'equip, perquè realment el centre educatiu no repara l'equip, sinó que ho envia a un servei tècnic i ho assumeix el Departament d'Educació, no ho assumeix el centre, però sí que podeu posar a les 9, això és el que estan fent alguns centres i des del departament no s'ha vist inconvenient posar-lo a les 9 per anar bé hauria de ser a l'inici de curs, no a mig curs. Posar a les 9 que com a mesura punitiva, com a càstig, si tu no fas bé un bon ús dels equipaments, doncs has de pagar una part, però és com un càstig, diguem-ne. Llavors, sota aquest concepte sí que es pot demanar aquests diners, no com a reparació. Esborrat i assignació d'usuaris en els portàtils de l'alumnat, curs 24-25. I ja anem acabant, que és a les 7:30. I bona tarda, a finals de curs és possible esborrar els usuaris dels portàtils de l'alumnat de 6è i ja assignar els nous usuaris que el curs vinent faran 5è? Doncs sí. És possible esborrar els usuaris dels portàtils. A veure, no caldria. És a dir, el que pots fer és desassignar-los. Els has de desassignar a l'índic. Quan els desassignis de l'índic, aquest ordinador queda marcat per esborrar. I quan l'alumne de 5è rebi l'ordinador al setembre, el que comentava abans, a finals de setembre automàticament apareixeran uns avisos i te dirà aquest ordinador que abans utilitzava Pepito, ara l'utilitza Margarita. Llavors, vols assignar-li, li dones que sí i automàticament ja ho tens assignat. I el perfil de l'anterior usuari, de l'anterior alumne, s'esborrarà al cabo d'un temps. Vull dir que al cabo de quan facis 5 sessions al nou usuari, s'esborra. Així que és molt senzill. Com està muntat ara, hauria de ser molt senzill. Molt bé. Què més? Mira, ja havia contestat el Joan aquí.
jo crec que ja podem anar acabant. Val? Agrair-vos a tots la participació en la subxarxa. Agrair-li a Natàlia també, que no l'he presentat abans, m'he oblidat, agrair-li també la interpretació de signes. Moltes gràcies. I bueno, dir-vos que gràcies per tot i que estem en contacte via NUS i res més, que passeu unes bones vacances i que gaudiu tot el que pugueu d'un mes que he merescut de descans, d'acord? Doncs, a veure com era això de bon estiu. Bon estiu. Vale. Molt bé. Doncs vinga, que vagi bé. Gràcies.